Benvinguts una setmana més en aquestes entrevistes Emprem. Avui ens visita un últim projecte premiat de les passades edicions dels Premis Emprem de la Diputació de Tarragona, com és el projecte El Far, Comunicació i Transformació, que va resultar precisament guanyador a l'edició del 2018 i per això hem volgut convidar a dues sòcies fundadores responsables d'aquest projecte, com són la Cristina Rodríguez i la Núria Loras. Benvingudes. Hola, bon dia. I felicitats per aquest Premi 2018 de la Diputació de Tarragona. Expliqueu-nos aquest projecte, el FAR, en què consisteix i quan es va originar. El FAR és una cooperativa, en primer lloc, no?, que neix aquí a Tarragona i neix amb l'objectiu de poder oferir serveis de comunicació, sobretot enfocats a temes socials, amb una base sobre l'economia social i solidària i amb la característica que ho fem sempre buscant la participació dels diferents col·lectius amb els que treballem, no? Quins són els objectius que us vau marcar en un primer moment i per què vau decidir, com va sorgir aquesta idea? No sé si trobàveu un buit, una necessitat en aquest sentit o... Clar, nosaltres comencem a pensar en aquesta idea de fa més de, no sé, 2 anys i mig, una cosa així, i clar, teníem l'oportunitat les dues, no? Núria com a periodista i jo com a pedagoga, de ja estar treballant amb aquest tercer sector, no? O mirant de donar suport en diferents àrees, no?, en aquests projectes transformadors. I sempre trobàvem que eren projectes que no acabaven de conèixer suficient la comunitat, no? No arribaven a prou gent o no estaven tenint com suficient mirada, no?, àmplia del que pot ocasionar tota la feina que es fa en el tercer sector en el seu voltant. I nosaltres dèiem, ostres, és que a Tarragona no existeix ningú que entengui, no?, aquest sector perquè té moltes peculiaritats, no?, i que l'acompanyi en formar-se més, no?, en tenir més eines per elaborar projectes amb aquest impacte, per comunicar-los bé. I d'aquí, de la inquietud de les dues, d'estar treballant en el sector i veure que ens faltava aquesta eina, doncs neix la proposta de la cooperativa. I com ho trobeu endavant? Us arriba un projecte, una idea que voleu donar a conèixer? I per quins canals, quines maneres ho feu? Bueno, tot va començar amb... O sigui, estàvem en un punt en què tant la Cristina com jo estàvem treballant amb unes feines fixes, a jornada completa, vull dir, sempre diem que les condicions eren immillorables, però ens pesava molt la inquietud aquesta, no? Però és important remarcar això perquè ens va permetre pensar el projecte de forma molt pensada, no?, valgui la redundància, i poder-nos-ho permetre bueno, de que estigués molt reflexionat cadascun dels passos que anàvem pensant, etc, etc, i això ho fèiem, doncs, quan sortíem de les nostres feines, ens trobàvem i anàvem dissenyant tota aquesta idea, no? Llavors va arribar un punt que Cristina, en primer lloc, va decidir implicar-se molt més en el projecte. Ella va acabar la seva relació laboral amb l'anterior empresa en la que treballava i tot just va sortir la convocatòria dels Premis Emprem de la Diputació, i això va ser com el punt que ens va dir, ens hem de presentar, no? I l'excusa aquesta ens va servir per dir, hem d'assentar bases ja del que fins ara era una idea, anem a estudiar la viabilitat d'això, però ara ja de forma seriosa, i anem a assentar totes les bases. I va ser així, amb l'excusa dels premis, que vam poder aconseguir fer aquest pla d'empresa, que ens va costar mogollon de fer, no?, però que realment va ser l'impuls per dir, ho fem, no? Uh-huh. I després nosaltres, quan plantejàvem això, no?, traduïa això en línies de serveis, per exemple, i a com ens relacionaríem amb les possibles clients, no? I llavors hi ha com tota la part de comunicació, tota la part formativa, de donar eines i tal, tota una part de disseny, que també té ahí la seva peculiaritat, perquè involucrem a persones amb diversitat funcional i tal. I això nosaltres no només ho fem perquè ens ve un encàrrec, no? També la gràcia és que som persones que ens agrada aquest sector i que de veritat hi creiem. Llavors, si veiem alguna organització que està fent algo en el que nosaltres podríem sumar d'alguna manera, o si tenim una idea i veiem que hi ha gent al territori que es podria vincular en aquesta idea, doncs iniciem nosaltres també a vegades les propostes. I si no, doncs algú ens demana un servei, no?, com qualsevol empresa de serveis,
i nosaltres intentem aplicar la nostra metodologia, però oferint el servei com tothom, diríem. I quin servei heu, ja heu pogut treballar, oferir, i en quin punt esteu ara actualment? Ostres, la veritat és que ha avançat mogollon. O sigui, el FAR està constituït des de l'abril d'aquest any i ja hem fet, doncs, per exemple, la campanya de Nadal de l'any passat d'aquí, de Tarragona, ens la va contractar l'Ajuntament i vam fer tot el disseny de la imatge de la campanya de Nadal. Hem fet també projectes propis, una història amb la Federació de Voluntariat sobre com incloure les persones migrants que viuen a Tarragona en la comunitat, no? A través de l'opció de ser voluntàries i pensar i estratègies per apropar-nos a aquestes persones. Sí, també hem treballat molt amb el sector cooperatives, no? Al costat de l'Ateneu Copcamp, que també ens ha ajudat molt a fer tot aquest procés, no? Inicial, i amb altres cooperatives que també estan engegant, com en el cas de Primer Cop, que és una cooperativa que té l'objectiu d'oferir primeres oportunitats laborals a joves amb dificultats, i amb altres cooperatives com Dignidad, que estan a Cambrils, que també elaboren material de marxandatge amb responsabilitat social, etc etc. Vull dir que al final el ventall, no, a poc sí que hem pogut anar sumant col·laboradors i projectes conjunts, que al final per nosaltres és superinteressant poder anar conjuntament amb l'altra entitat o empresa, organització, digue-li com vulguis, a fer aquells projectes, no? O sigui, proximitat, no? Exacte, era el que deia la Cristina. Una cosa és que si ens demanen una feina de fer, doncs, mira, jo te la faig i ja està, no? Però això ja ho fa tothom. Però a nosaltres ens agrada implicar-nos en els projectes, entendre'ls i una mica... Sí, així, no? En aquest canvi de l'emprenedoria sempre hi ha moments millors, pitjors. En quines dificultats us heu anat trobant vosaltres, si és que hi ha hagut dificultats? La dificultat, jo crec, no sé com... Bueno, segur que ho hem compartit més d'una vegada. La dificultat és la fórmula, en el nostre cas. És a dir, decidim ser una cooperativa i, malauradament, si surts del cercle, no?, de l'Ateneu Cooperatiu, de Copcamp i de les persones, pues, vinculades, per exemple, del registre de cooperatives de la Generalitat, sortint d'aquí no ho entén ningú. O sigui, una cooperativa, què feu? Però oli o vi o... No? I és com... I aquí es van enganxar algunes coses en el procés de constitució de la cooperativa, perquè no no ho encaixa tothom, no? O sigui, vas a fer-te una SL o a ser autònoma i tothom ja té, no?, en els registres o coses així, tothom té molt per la mà, no?, els tràmits, però, ostres, una cooperativa i està més vinculat al món agrícola, no? Sí. Era el pensament. I a l'hora de comunicar-ho també és com un hàndicap ara, però jo crec que també és una gran oportunitat, en el sector, entitats, organitzacions sense ànim de lucre, altres cooperatives, és superbo que nosaltres ho siguem també. Però quan vas a parlar-li, no?, a algú altre que no està en aquest cercle, també crec que és algo que dificulta, no? Perquè li dius, mira, som una cooperativa que fem comunicació social. Pues de totes les paraules que has dit, no ha entès el 70%, saps? Llavors has d'explicar què vol dir que sigui una cooperativa. A més, li dius, i sense ànim de lucre. I diuen, ja, tu, però què vens a oferir-me, no? I aquí hi ha una mica de... Molt bé. Anem ara a comentar un dels consells que sempre ens envien de diferència des de l'àrea d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona. Aquest diu, troba un bon equip o socis i definiu les regles entre vosaltres. És important comptar amb un equip amb perfils diferents i complementaris. Si teniu un pacte de socis ben redactat, preveiem possibles conflictes que els socis hauran d'afrontar en clau per a la supervivència de l'emprenedoria. En aquest cas, aquest consell, què us sembla a vosaltres? No sé si us ha servit. Sí, a veure, realment és així. Nosaltres, quan iniciem, el fet de que ens ajuntem Cristina i jo no és gratuït, ni és perquè siguem amigues i ara hem decidit muntar això, no? Vull dir, per nosaltres la cooperativa és una cosa molt seriosa, no? I està molt pensat que ho fem les dues juntes, perquè precisament tant a nivell formatiu com inclús a nivell de caràcter
és supercomplementari tant el perfil de la Cristina amb el meu, no? Llavors, en aquest punt és superinteressant. Després, el que comenten del pacte de socis aquí a la Diputació, en l'àmbit del cooperativisme, hi ha el que és el reglament de règim intern, que és el que marca una mica doncs, totes les decisions de funcionament que hi haurà dins la cooperativa. I ara estem doncs, en el procés de redactar tot això. Fins ara ens hem entès molt bé, no? I anem negociant cada una de les coses que són més transcendentals per la cooperativa, però és cert que estem en aquest procés de crear aquest reglament de règim intern, sí, sí. I com que els estatuts també t'impliquen una mica de reflexió del projecte, doncs ahir ja fas com la primera aproximació a això, no? Pactes que has de prendre en quant al capital social que aporta cadascuna, o en quant a baixes, o en quant a jo què sé. Això també els estatuts t'obliguen a pensar-ho. Anem ara a conèixer un dels molts serveis que precisament ens ofereixen també des de l'àrea d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona, en mans de la tècnica Elisabet Jiménez. Avui us parlarem també de les accions de sensibilització que realitza la Diputació Tarragona vers la comunitat educativa del nostre territori. El que realitzem són sessions d'informació a instituts del nostre territori, als alumnes d'ESO, batxillerat i cicles formatius, per tal de promoure aquest esperit emprenedor en qualsevol matèria que puguin necessitar. Doncs gràcies, Elisabet. I per acabar, per vosaltres, què va ser rebre aquest reconeixement, aquest Premi Emprèn 2018? Bueno, d'entrada va ser molt d'orgull, no? Perquè, bueno, és el que et comentava abans, que va ser com l'excusa per començar a assentar ja les bases del projecte, i també va ser més que l'import que reps, que evidentment sempre doncs dona molta alegria, com el reconeixement de que gent entesa en emprenedoria, que nosaltres no ho som, no? Que ens estem iniciant en tot aquest món, han valorat positivament aquest projecte i el veuen viable, no? I això ens va donar doncs, com una energia de dir, vinga, que la idea que tenim està bé, de moment, no? Sembla que pot funcionar i tal, i bueno, i a dia d'avui podem dir que realment va així, perquè de moment les coses ens van bastant bé, i no sé si la Cristina vol afegir alguna cosa més. No, a mi em va agradar molt també aquesta part, de que fins al moment pues, ho havíem parlat amb amics, amigues, familiars, Copcamp, que també coneixia tota la idea del projecte, però ja està. I aquests cercles és bastant normal que et diguin que endavant, no? I que bé que ho fa la meva filla. Empenta, eh? Molt bé. Però en aquest punt... Quines seran les pròximes passes per vosaltres? I no sé si us marqueu alguna nova fita. Ara hem començat, ara aquest novembre, per exemple, amb un repte bastant important, que és que tenim una persona amb nosaltres, nova, que és una persona contractada, que és l'Anneli, i que ens dona l'oportunitat d'ampliar com les possibilitats d'acció, no? Perquè fins ara hem tingut moltes feines i llavors te quedes amb el que va sortint i amb les quatre idees inicials, però incorporar l'Anneli, no? Tenir una altra mirada i tenir més disponibilitat de temps, doncs ens ve molt de gust treballar això que ho hem fet puntualment en el sector més educatiu, per exemple, i poder apropar-nos a escoles, instituts, com amb més constància perquè hem fet alguna cosa, o potenciar la xarxa de cooperatives, que és una cosa que sempre diem, no? Que serveixi com de model i anar fent comunicació amb Copcamp, ara que també hem entrat com a agrupades de l'Ateneu, i comunicar tot això que t'aporta, no? El fet de tenir una empresa dins de l'economia social i solidària i que s'entengui més, no? El valor afegit d'això i el com te cuides a tu mateixa fent-ho d'aquesta manera. I això també jo crec que és un repte molt, molt xulo d'aquest any, no? De que ha començat ara el novembre també. Molt bé. Quin consell podríeu donar als emprenedors que ens estiguin veient i escoltant? Jo diria que en primer lloc, bueno, és el que et diu tothom, no? Però jo crec que realment és així, que el més important és la il·lusió que tu hi poses, no? Perquè malgrat hi hagi moments que jo dic, no? T'agafa com una mica de vèrtic, perquè al final és una decisió que prens tu i amb allò pots arrossegar moltíssimes coses, però que si tu realment creus molt en aquell projecte i t'il·lusiona,
pues endavant, no? Milles, oh, hauràs de treballar moltes hores, bueno, i què? Però si sí, m'agrada, m'és igual, no? Vull dir, és que realment és així. Llavors, jo el primer consell que donaria és aquest. Jo donaria un altre, així que sempre ho diem, que és que es formin molt. O sigui, que la que més sàpiga del que fas siguis tu mateixa. Que no depenguis de que t'ho expliquin en un registre, perquè segurament la persona del registre no coneix tant, no? El marc en el que tu et vols moure, les activitats que tu vols fer. Llavors, nosaltres hem estat 2 anys i pico anant a totes les formacions que hi havien. Hi ha moltes coses d'emprenedoria ara mateix a Tarragona, gratuïtes, que són superútils, que et fan replantejar mogollon la teva idea inicial i que et fa estar més segura, no? O sigui, barrejar aquesta il·lusió i aquesta empenta, no?, d'algú que et motiva amb tota amb una part... seguretat. Sí, mm-hmm. Tota la part formativa és el, jo crec que és el que et fa estar tranquil·la. Doncs Cristina Rodríguez i Núria Lores del projecte El Far, Comunicació i Transformació, gràcies per haver-nos acompanyat donant una mica aquesta visió, no?, i aquest testimoni del vostre projecte i que tingui molt de camí per endavant. Gràcies. Moltes gràcies. I a vosaltres gràcies novament una setmana per acompanyar-nos i haver-nos prestat atenció. Fins la propera.